els altres 16 municipis. Cardedeu és un exemple d'integració i distribució dels espais públics en el paisatge urbà. El jurat de Viles Florides valorava d'aquesta manera el nostre municipi i juntament amb moltes altres característiques diferencials, principalment que hem estat capaços de combinar cultura, espais verds i passejades. I és que tenint com a signe del municipi un cardot ja en relaciona amb aquesta qüestió. Els itineraris de promoció turística que revisen el passat més modernista i noucentista del poble també s'ha convertit en un punt a favor, com també les activitats del museu, com la mostra de bolets o les plantes remeieres, ja que hem sabut treure'n altres qualitats com perfumeres, gastronòmiques, colorants naturals o fins i tot bactericides. El fet que a Cardedeu es realitzin activitats de participació ciutadana en els espais més verds de la vila, com el Parc dels Pinatons, Pompeu Fabra o la Serreta, es converteixen en punts de confluència i d'integració social. La feina dels tècnics municipals i la gent del viver de Belllloc també ha estat ben valorada. Cardedeu té un bon criteri en qüestió de l'arbrat viari, ja que en molts carrers del poble les alineacions d'arbres són de la mateixa espècie. L'ús d'aigües freàtiques pels recs i una bona gestió dels residus també ha cridat l'atenció del jurat. Pere Cabot va indicar algun aspecte a millorar i seria una millor protecció sanitària dels enjardinaments, com per exemple un control de plagues. Aquest país, diguem-ne, ja tenim una història, una llengua i una cultura amb entitat, amb segell de qualitat. Ara cal un pas més. Hem d'anar a buscar qualitat en el medi ambient, a la comunicació de les persones en els ajuntaments. I això hem de fer-ho de municipi a municipi, perquè en els municipis hi ha tant els polítics locals com els tècnics que estan treballant, que estan al costat de la ciutadania. I a poc a poc van veient i copsant tot el que pot influir en aquesta qualitat de vida. Espero que puguem veure Catalunya de Vila Florida en Vila Florida. També comptàvem amb la presència de Jordi Mella, representant de la Confederació d'Horticultura Ornamental de Catalunya, a més de Joan Josep Pinós, Ingrid Ruiz i Calamant de Vila. Suposa un posar Cardedeu al mapa. El que en el primer certamen de Viles Florides de Catalunya hagi sortit Cardedeu és posar en valor tot allò que fa més de 100 anys fem en aquest municipi, que és posar en valor el nostre verd i el nostre entorn natural. Entorn natural, no només els jardins que creem d'una manera artificial. I això és important. En general, Cardedeu té un pla estratègic sostenible ben orientat i una bona integració dels espais verds amb el nucli urbà.